Aquest cap de setmana el cinema és un dels protagonistes de les ofertes culturals de la ciutat. Comencem amb l'Alternativa, el Festival de Cinema Independent de Barcelona, que té lloc al CCCB, a la Filmoteca i a l'Institut Francès. El certamen arriba a la seva 20a edició carregat de propostes que us costarà trobar en els circuits habituals. Llargmetratges i curtmetratges de directors emergents es combinen amb una mirada als films que van marcar edicions anteriors i amb pel·lícules nacionals i internacionals que mostren la qualitat del cinema independent actual. No deixem el cinema i anem més enllà, el maridem amb l'art culinari, perquè arriba un any més Film and Cook, el Festival de Cinema i Gastronomia. L'Aribau Club n'és la seu. Al festival podreu conèixer les produccions cinematogràfiques internacionals més representatives del moment i xefs com Albert Adrià, Quique da Costa, Ramon Freixa o Ángel León presentaran les seves pròpies cintes gastronòmiques o maridaran alguna de les projeccions del festival. El mag Lari torna a Barcelona amb un dels seus espectacles més sonats, Esplenda. Música i màgia s'instal·len al Teatre Condal fins al 6 de gener. El mag Lari uneix en aquest espectacle les seves dues passions, la màgia i Michael Jackson, ja que l'il·lusionista ret homenatge al cantant amb trucs al ritme de la seva música que us deixaran bocabadats. També aquest cap de setmana obre les seves portes Bargelona, la pista de gel que us permetrà passar les festes de Nadal patinant al bell mig de la plaça de Catalunya. Enguany Bargelona s'amplia per convertir-se en la pista de gel a l'aire lliure més gran del món. Però no només hi podreu patinar, sinó participar en alguna de les activitats que s'hi programen. Ja sabeu el que us espera. Ara us toca triar i passar un bon cap de setmana.